A l'Alleó també suspèn les festes en cavalls de Sant Llorenç. És el quart municipi de Menorca que acorda no celebrar la cavalcada per així prioritzar la salut dels veïns. De fet, l'Ajuntament posarà en marxa una campanya de conscienciació ciutadana amb el lema Sant Llorenç amb seny. I tampoc no durà a terme ni la desfilada de carrosses, ni els focs artificials, ni la fira. Ara bé, l'Alleó sí que mantindrà els actes on es pugui controlar la cabuda permesa i respectar les mesures de distanciament social.